I aquestes són les dades d'avui de la incidència de la Covid a les Illes Balears. Hi ha 1.808 positius acumulats, són 20 més que ahir, 14, 4 volien dir víctimes mortals, que fan un total de 161 defuncions arreu de les illes. Pel que fa als curats, avui no n'hi ha cap i es manté amb 1.005 el nombre de persones que ja han superat la malaltia. I una dada positiva, no hi ha hagut cap nou ingrés a les UCIs de les illes. I connectem en directe, com cada dia, amb la Conselleria de Salut. Margalida Riera, bon dia. Ho comentàvem ara fa un moment. No hi ha hagut cap nou ingrés a les UCIs de les illes. Sembla, per tant, que baixa la pressió sobre el servei de salut. Bon dia, així és, tu ho deies, hi ha els mateixos curats que ahir, però baixa la quantitat de persones que estan hospitalitzades i no hi ha nous ingressos a la UCI. Aquesta baixada de pressió assistencial permet a les autoritats sanitàries centrar-se en la recollida de dades. Ara mateix ja s'està fent un estudi als sanitaris de Son Espasa per saber com els ha afectat la Covid-19 i a més s'està col·laborant amb el Ministeri per aquest estudi de seroprevalença que s'ha de fer a tot Espanya, a 30.000 persones de tot Espanya, per saber el grau d'immunització de la societat. Aquí a les Illes encara no se sap exactament a quantes persones es farà, se sap, això sí, que serà una mostra representativa de la societat i els resultats estaran en 8 setmanes. Com dèiem, a més de recollir dades sobre aquesta seroprevalència, aquí a les Illes les autoritats sanitàries fan feina també per conèixer els casos possibles. Són el de persones que han estat atesos per telèfon o també els centres de salut perquè tenien símptomes, símptomes lleus i que no els han fet la prova. No hem notificat cap nova alta, en canvi sí que tenim menys persones hospitalitzades. Això què significa? Significa que s'han donat d'alta de l'hospital, però se mantenen a casa, encara no són curats definitius, però evidentment la seva millora és important. Per tant, el nivell d'hospitalitzats menor i el manteniment, sobretot, de les persones ingressades a UCI, com a mínim no l'augment, és una bona notícia.